Des del dilluns 28 de juliol i fins al 10 de setembre, els esplais La Fàbrica de Cantusell, Guadalhorce i el de la Creu Roja obriran les seves portes durant mitja jornada per fer activitats de lleure, reforç escolar i oferiran també menjador. En total s'oferten 110 places per a infants que van destinades a les considerades famílies més vulnerables amb fills. A aquestes s'afegeixen 499 places d'infants més als que Creu Roja garanteix la seva alimentació saludable. Es tracta d'un dispositiu d'atenció social que, en el cas concret de Creu Roja, l'entitat el coordina amb l'Ajuntament de Terrassa, amb el lliurament d'unes targetes moneder per a l'adquisició d'aliments. El projecte contempla el treball socioeducatiu amb les famílies a les que es demana la seva implicació. La implicació de la família, és a dir, potser no estem treballant prou bé si no impliquem la família en aquest procés. Per tant, la gestió d'aquesta targeta és una de responsabilitat de la família. I, per altra banda, es basa en un concepte de dignificació de les ajudes. No és tant qüestió d'un menjador social o de fer una recollida d'aliments a qualsevol espai, sinó que es tracta que la família gestiona a casa seva aquest recurs. El servei que s'ofereix a aquestes famílies és finançat amb 28.000 euros per l'Ajuntament de Terrassa i Creu Roja assumeix 15.000 euros més, incloent-hi la gestió i la infraestructura. El president de la Creu Roja a Terrassa, Maria Gallego, mostra la preocupació davant l'elevat nombre de nens als que han de fer front. Molts nanos, són moltes famílies les que en aquest moment estan necessitades. Només que n'hi hagués una ja seria preocupant, però seria molt més fàcil de resoldre i a les xifres en les que ens estem movent realment cal estar molt pendent per tal de que doncs, a la ciutat no hi hagi ningú que es quedi al marge de la dinàmica i del que és la normalitat de la nostra societat. També Creu Roja ofereix un esplai de pati obert a l'escola Agustí Bartra del 4 d'agost al 10 de setembre. L'any passat, quatre escoles de Terrassa van obrir els seus menjadors per oferir àpats als infants. El BBVA s'ha adjudicat Catalunya Banc i ho ha fet per 1.187 milions d'euros en una nova operació de reestructuració del mapa bancari espanyol. El banc Bilbao Vizcaya Argentària ha passat per davant de les licitacions del Santander i CaixaBank. D'aquesta manera ja té la propietat de 6 de les 10 antigues caixes catalanes, Catalunya, Tarragona i Manresa a través de l'operació que s'acaba de tancar i les que va absorbir Amunim, Sabadell, Terrassa i Manlleu. Amb aquesta compra, el banc presidit per Francisco González duplica la seva presència a Catalunya. Després de la compra d'Unim, el BBVA ha decidit seguir aprofitant l'oportunitat de créixer i consolidar la seva presència en una zona que considera clau. A diferència del cas d'Unim, compra ara una entitat que és la que més diners públics ha rebut en proporció al seu volum, una injecció per part de l'Estat de més de 13.000 milions d'euros. Els responsables del banc preveuen que l'operació de compra del FROB es tanqui el primer quadrimestre de l'any que ve. El procés d'integració de Catalunya Banc a la xarxa actual del BBVA tindrà un cost de 450 milions. Catalunya Banc té 773 oficines, de les quals 730 estan a Catalunya i 11 a Terrassa. El BBVA haurà de treballar ara en les duplicitats amb les sucursals d'Unim, el banc producte de la fusió de les caixes de Sabadell, Terrassa i Manlleu. Abans de la venda, Catalunya Banc va tancar 390 oficines i va reduir la plantilla en 2.340 persones. El darrer ple de la temporada política abans de vacances, que se celebrarà el proper dijous 24 de juliol, debatrà 5 propostes de resolució. Les han presentades aquest dilluns els portaveus de les diferents formacions reunits en junta. El PSC demanarà al govern de la Generalitat un pla de recolzament a l'alimentació infantil que contingui les mesures i els recursos suficients per garantir les necessitats bàsiques. La mesura ha d'incorporar un informe per conèixer la realitat de la pobresa infantil a Catalunya. Els governs
central i autonòmic estan negant una realitat i bueno, doncs els ajuntaments, amb els dispositius que han posat aquest estiu, doncs hem de cobrir aquestes necessitats, però és clar, el que no podem fer és caritat sempre, el que hem de tenir en compte que els nens i nenes tenen drets i drets reconeguts com a drets humans. Per la seva banda, Convergència i Unió proposa l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa al compromís de l'Assemblea Nacional Catalana a la convocatòria i celebració de la consulta del 9 de novembre. L'Assemblea Nacional ha presentat una campanya darrerament per obtenir el suport de la ciutadania, dels ajuntaments, de les entitats i de les associacions a la convocatòria i celebració de la consulta el dia 9 de novembre. La campanya se centra en la signatura d'un compromís per part de la ciutadania i també per part doncs, de les entitats, i el que demana l'Assemblea Nacional de Catalunya és aprovar, demana l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa com a institució. Una segona moció de Convergència vol recuperar la comissió creada per la posada en marxa dels espais de lliure circulació de gossos. Volen que s'avaluï el funcionament de les tres zones creades, millorar-ne les condicions i estudiar la implantació d'una nova zona al Parc de Vallparadís. Per la seva banda, el PP demana congelar els tributs municipals el 2015, així com millorar i incrementar les bonificacions per inici d'una nova activitat econòmica i per creació d'ocupació. També proposen més beneficis fiscals per raó de capacitat econòmica. És que de cara a les properes ordenances des del 2015, i evidentment aquí doncs, sí que introduïm doncs, la nostra visió crítica del que ha estat la política tributària municipal fins a aquests moments, que s'ha caracteritzat per l'increment cada any dels tributs municipals, doncs d'una banda aprofitar que hi ha aquesta reforma fiscal, per tant, i d'intentar millorar de cara al 2015 en temps, perquè el debat d'ordenances doncs, es produirà en el moment que correspongui, doncs, les ordenances fiscals amb una sèrie de mesures que estan plantejades en sentit general, però que busquen és un compromís polític. Pel que fa a Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, i respecte als drets de les persones hipotecades, sol·liciten reformar la llei d'enjudiciament civil per adaptar-la al compliment de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i, en conseqüència, que es paralitzin els desnonaments. El que demanen és aquesta modificació de la llei d'enjudiciament civil per part de l'Estat, que situa amb la potestat de recórrer amb una entitat bancària en relació a la persona que perd el seu habitatge. En canvi, en segona instància, les famílies no podien recórrer. Pel que fa a l'ordre del dia del ple de dijous, destaca el projecte urbanístic que Mútua de Terrassa vol dur a terme al voltant de les seves instal·lacions al Passeig Comte de Gara, la presentació de l'informe anual de la Sindicatura Municipal de Greuges i el tancament del Compte General de l'Ajuntament de Terrassa, dels seus organismes autònoms i societats mercantils corresponent a l'exercici de 2013. La setmana passada, l'Ajuntament de Terrassa i Terrassa Centre presentaven el Denim Shop Art, un certamen de 4 dies sobre el teixit texà que tindrà lloc a principis d'octubre. La roda de premsa també va servir per presentar la seva mascota, el Tex, un ase detectiu que es creu un cavall i va vestit amb teixit texà. El Tex, però, no ha estat dissenyat exclusivament per al Denim Shop Art, sinó que és el protagonista de la propera sèrie d'animació de Neptuno Films, la productora terrassenca instal·lada al Parc Audiovisual. Que s'utilitzi com a mascota eventual per als comerciants del centre ha estat una casualitat. Nosaltres, vamos, això ni sabíem què es feia, vull dir, no teníem ni idea perquè no estem al sector tèxtil ni al sector del comerç, diguem, no? Llavors, un dia va venir una visita de l'equip directiu d'Orbital 40 i del parc, aquí, o sigui, una visita de fora d'una universitat, llavors van visitar els nostres estudis. I llavors li vam ensenyar el que estàvem fent una d'aquestes tech, doncs mira, estem fent aquesta sèrie, i vam passar el tràiler, i un dels directius va dir, després ens va trucar, escolteu, us pot interessar això? I em diu, bueno, i això què és? No en teníem ni idea, vam fer una reunió, ens va agradar molt el tema, i em diu, bueno, doncs per què no? Tex és una coproducció de Neptuno Films amb Televisió de Catalunya. L'ase protagonista viu en un poblat i haurà de resoldre diversos casos misteriosos amb l'ajuda del seu ajudant, un gos ple de puces. La sèrie està dirigida per a nens d'edat preescolar i introdueix elements educatius. Tots els personatges molt importants estan fets amb material reciclat o reciclable. O sigui, per això Tex, ja veureu, està fet amb una peça de texà, té un gorro, els peus són els cocos i tots els personatges estan fets amb material reciclat. Neptuno Films també està preparant una altra sèrie. Aquest conte encara no s'ha acabat, amb una productora xinesa, en la que s'explicarà com evolucionen els personatges dels contes clàssics després dels finals que tots sabem. Totes dues sèries d'animació es podran veure a finals del 2015.
L'Atlètic ja coneix els rivals a la primera fase de l'Eurohockey League, que tindrà lloc del 10 al 12 d'octubre al Pau Negre de Barcelona. Una vegada s'ha fet oficial la composició de grups d'aquesta primera ronda. El conjunt de Roger Pallarols, que torna a la màxima competició continental de clubs després d'un any absent, està enquadrat en el grup D amb el Kelburn d'Escòcia i l'Arminen d'Àustria. Els groc i negres debutaran el dissabte 11 davant el conjunt austríac a 1:15 PM, mentre que el diumenge 12 tancarà la seva participació en l'equip escocès a 12:00 PM. A diferència d'altres anys, només el primer de cada grup es classificarà per la següent fase. Polo i Club Egara estan exempts de jugar aquesta primera ronda i no prendran part en la competició fins al Cau 16. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, i representants dels grups municipals de l'Ajuntament han ofert una recepció a l'equip de futbol sala Cantocell Shopping pels mèrits aconseguits aquesta temporada. Els jugadors entrenats per Fèlix Torres i David Cruz han aconseguit un doblet històric, el campionat de Lliga de segona territorial amb el seu ascens i la Copa Federació de la Federació Catalana de Futbol Sala. Aquest ha estat l'últim títol aconseguit pel Cantocell, imposant-se a la final al Montsant per 6-3 i acabant el partit amb 4 juvenils a la pista. Hombre, fue muy intenso, muy bonito. La Federación Catalana, bueno, cada uno por su lado, pero lo que es lo nuestro, pues sí, muy bien. Gracias a todos los del barrio por apoyarnos. Ese día fue muy espectacular. Lo pasamos muy mal, pero bueno, al final nos la trajimos. La trobada amb el regidor d'Esports també ha servit per demanar-li un pavelló on disputar l'any que ve els partits de primera territorial. La nova categoria exigeix als equips una pista coberta i amb marcador electrònic. Que nos pongan el pavelló para seguir jugando y seguir ganando títulos, porque esperamos seguir ganando y vamos ya por ello. Y a ver si se arregla todo esto. El Cantocell Shopping està format exclusivament per jugadors de la Pedrera i del barri. Gairebé la totalitat de la plantilla, que ha aconseguit el doblet, seguirà la temporada que ve. Terrassa compta amb una nova oferta formativa de futbol femení que arrencarà aquesta temporada. És l'escola de futbol Escala, amb seu al municipal de Poblenou. El projecte neix de l'estaf tècnic que es va desvincular de l'escola de futbol Manu Lanzarote. L'escola, adreçada a noies d'entre 4 i 18 anys, va molt més enllà de la vessant esportiva, ja que es treballaran altres valors. I l'objectiu és que vinguin aquí no només a jugar a futbol, és una escola de futbol, evidentment, però el que volem és una formació integral. L'àrea educativa, on les noies rebran classe després dels entrenaments, amb una tutora que farà el seguiment tant de les seves notes com de les seves necessitats acadèmiques. També s'oferirà formació per les noies una mica més grans que no sàpiguen ben bé a què es volen dedicar, doncs els hi pot oferir pràctiques, ajudar-les a orientar en el seu futur professional. L'àrea social, sobretot, apostarem moltíssim per l'àrea social, vinculant nos a entitats del barri i de tota la ciutat de Terrassa, perquè les noies coneguin l'entorn que les envolta i tot això formi part de la seva formació, que vegin que hi ha uns problemes a la societat i que elles poden ajudar. Tot el que fem està destinat a que les noies que estan en aquest procés de creixement creixin amb tots els valors que creiem fonamentals. Aquesta nova escola no vol ser competència, sinó un complement a l'oferta de futbol femení a la ciutat. Nosaltres apostem per fer créixer el futbol femení i tot el que faci nosaltres no ho veiem com a competència. Tots els clubs que vegin a nosaltres un reflexe i vulguin fer coses similars, endavant, quantes més noies hi hagi jugant a futbol és el que realment ens interessa. L'objectiu és que l'escola de futbol Escala arrenqui amb equips de totes les edats, que estaran inscrits en les competicions federades i en les del Consell Esportiu, però també ensenyant a aquelles noies que s'inicien en aquest esport. L'Església Evangèlica de l'Avinguda Barcelona de Terrassa ha acollit aquest dissabte a la tarda el concert benèfic a favor de Manantial de Vida. Aquesta església treballa amb la distribució d'aliments a les persones més necessitades, sense oblidar el foment i el cultiu dels valors de la solidaritat, la convivència i la integració. Amb l'objectiu de recaptar fons pels projectes solidaris de Manantial de Vida, s'ha fet un concert musical de dos concertistes russos, Igor Pavlyuchenko i Artaxes Aslanyan. El concert ha portat per títol Con Alma i ha unit diverses èpoques musicals des del prisma del que podríem anomenar neoromanticisme urbà. El programa ha constat de quatre parts: clàssic, xoro, jazz i moderna.
En el transcurs del recital s'han pogut escoltar peces musicals que han anat des de Rachmaninoff fins a Stevie Wonder, per citar uns exemples. El concert a favor de Manantial de Vida ha plegat com a col·laboradors al Banc d'Aliments, Restaurant Solidari La Manduca i el projecte Viu la Música al Barri i Hort Urbà. Escoltar música i fer el vermut és la proposta que ofereix el Bauhaus, el bar de la Casa Bauman, els diumenges al migdia. En aquesta ocasió, els espectadors han pogut gaudir del concert dels The Spoliers. La banda barcelonina ha ofert les seves versions de rock de tots els temps. Dissabte al vespre, el pati del Bauhaus es va omplir per escoltar el concert del cantautor novell Roger, que va presentar el seu àlbum La Desfossilització. Dijous es va poder gaudir de les bauafarades de poesia amb un recital de Víctor Obiols i Anna Vallbona, que van recitar poemes dels seus llibres D'un juny dur i Conill de gàbia, respectivament. L'Espai G d'Art acull aquests dies una exposició col·lectiva amb propostes artístiques de diversos autors, alguns vells coneguts de la sala i que hi han mostrat els seus treballs durant els últims anys, i d'altres incorporacions més recents que han enriquit i han fet créixer la proposta de la Galeria del carrer de la Palla. Gonzalo Elvira, Marzo Mart i Guillermo Peñalver, a més de Carme Liaga i Lluís Estopinyan, són els autors d'aquesta mostra que combina peces de pintura i escultura. Carme Liaga és l'única terrassenca present a l'exposició i mostra diverses obres de tècnica mixta sobre fusta. Llicenciada en Belles Arts, Liaga enmarca el seu treball pictòric dins la recerca d'un llenguatge que explora la poètica del pas del temps i els processos de la memòria. L'argentí afincat a Barcelona, Gonzalo Elvira, hi aporta una onzena de visions nocturnes d'una ciutat, en blanc i negre, amb la tècnica d'oli sobre tela. El creador pretén comprovar com diverses realitats se situen en el mateix pla i com, en el fons, tot està connectat. Escultures en ferro colat, alumini, acer i bronze es barregen amb vistosos caps d'acrílic sobre paper maixé i fusta i peces mòbils de polièster i fibra de vidre en la selecció del manresà Marzo Mart. Ben diferents són els paisatges de Guillermo Peñalver, plens de color on s'hi entrecreuen elements de la natura amb enginys dels temps moderns, un exemple del seu treball artístic en estudi que compagina actualment amb la seva tasca com a docent de dibuix i pintura. I finalment, Lluís Estopinyan porta a Terrassa un conjunt d'obres que ell anomena intervals temporals, peces fonamentades en l'exploració del temps com a element vertebrador de la seqüència vital de l'ésser humà. L'exposició col·lectiva Estiu 2014 de l'Espai G d'Art es pot veure fins aquest dissabte, de dimarts a divendres en horari de tarda i dissabte també de matí.